Hola, som Escapa't, una companyia de lloguer, d'autocaravanes i càmpers, i avui us venim a presentar la camper Horus 45. És de la marca Rimor. El seu motor Fiat Ducato té una cilindrada de 2,3 i una potència màxima de 130 cavalls. El punt fort d'aquesta camper i la seva major característica és el tamany, com podeu veure. Està equipada de tot el necessari en un espai més reduït. Al ser més petita és molt més fàcil de conduir i també de ficar per llocs més estrets. Té una longitud de 5,9, una amplada de 2,5 i una alçada de 2,65. I per poder entrar en aquesta camper hem d'obrir la porta horitzontalment. Ara passem a l'interior i per entrar hem de clicar a l'interruptor i sortirà l'escala. Aquesta camper té 4 places homologades i 5 places per poder dormir en ella. Té 2 llits de matrimoni a la part posterior en forma de llitera i un llit individual a la part central. També està equipada amb enfosquidors integrats a la part frontal, una càmera a la part posterior de la camper, una farmaciola, un extintor, un manual i una assistència de viatges 24 hores. Aquesta camper té una claraboia a la part central i també totes les seves portes i finestres tenen una mosquitera i enfosquidors. Com veieu, la cuina té 2 fogons i també està equipada de tot tipus de complements per la cuina. I justament a la dreta està la nevera. Justament a l'entrar a la dreta trobem la centraleta on podem controlar la bateria, la llum i el dipòsit d'aigua. D'aigua potable té 20 més 65 litres i d'aigües grises 90 litres. Això seria la part posterior de la camper i aquí trobem el llit de matrimoni i sobre aquesta alçada aniria l'altre llit, però ara mateix no està muntat. Aquí podem trobar el lavabo i la dutxa en un mateix espai. Aquesta camper no té arcó, però si utilitzéssim el llit que hi ha a la part de dalt i desmuntéssim el llit que hi ha a la part posterior, guanyaríem molt d'espai i fins i tot podríem ficar dins una bicicleta. Aquesta camper està equipada de cadires, una taula, un llarg elèctric, una mànega d'aigua, productes químics pel lavabo, uns alçadors i també té un inverter, una televisió, un portabicis, un toldo i una càmera a la part posterior. I això seria tot d'aquesta camper, la Horus 45. Així que ja sabeu, contacteu amb nosaltres i Escapa't!